El camí que ha de recórrer un nen per avançar en el seu aprenentatge és avui molt exigent, però tan emocionant com quan es conquereix l'autonomia d'anar en bicicleta. L'ensenyament avui ha de respondre a l'exigència pràctica del segle XXI, que necessita homes i dones autosuficients capaços de fer més coses per si mateixos. Ara no n'hi ha prou de saber. Ara cal saber observar, saber deduir, saber comunicar, saber respectar. El projecte Saber Fer ajuda a convertir els coneixements en capacitats adquirides. Està basat en 4 eixos fonamentals. Competències clau, una cadena del coneixement ben greixada amb sabers sòlids que s'apliquen a la vida real. Innovació metodològica, tècniques, tasques, projectes, les eines adequades per a cada etapa de la cursa escolar. Ensenyament individualitzat, materials que permeten itineraris personalitzats perquè cada alumne avanci al seu ritme. Sistema d'avaluació Santillana. Recursos per corregir a temps la direcció de cada alumne i superar les noves avaluacions finals. Llibres per als nous temps dels alumnes i dels docents, que disposen de més recursos per respondre al nou panorama educatiu. I amb el suport digital més complet per aprendre sense límits dins i fora de l'aula. Integral, flexible, innovador, compromès. El projecte Saber Fer és l'impuls educatiu que necessiten avui per pedalar per si mateixos en el futur. Projecte Saber Fer, l'impuls que necessita el seu futur.